La situació d'inseguretat al carrer Ferrer s'ha incrementat amb l'ocupació de diversos edificis. El més problemàtic, aquest, el número 7. Per això, veïns i veïnes han decidit reunir-se per trobar solucions a aquest conflicte de convivència que ja dura 4 mesos. Els veïns tenen por i se senten amenaçats. La majoria no volen parlar davant de càmera, explicant que la delinqüència, els robatoris, les baralles i el tràfic de drogues són freqüents, sobretot durant les nits. Són crits, les baralles, és contínuament, contínuament. No podem dormir per la nit, és que tens por fins i tot de sortir al carrer, vull dir, la cosa és molt greu. Hano treballa en aquest restaurant situat a la cantonada del carrer Ferrés. Assegura que la gent està espantada i aquesta inseguretat està perjudicant els negocis. Comenta que clients i cambrers a vegades se senten intimidats. Són molts, i passen per allí, passen cridant, el seu comportament no és normal, no és ètic. N'hi ha alguns que passen amb borratxos i drogats i passen i t'amenacen amb la mirada, criden quan la gent està sopant tranquil·lament. De fet, aquest dilluns mateix els Mossos d'Esquadra van detenir un jove per intentar robar en un pis d'aquest carrer el mes d'abril. La reunió en què hi ha assistit una trentena de veïns i veïnes i treballadors de serveis socials ha estat una primera presa de contacte per abordar la situació. De moment entregaran una carta al consistori per reclamar més ajudes. Demanen que hi hagi vigilància les 24 hores del dia.